Bona tarda, estem amb el Pere pràcticament a la porta de l'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat. Pere, quant de temps porteu preparant tot això? Com va sorgir la idea de preparar la cadena humana l'11 de setembre? Fa molts mesos que estem preparant-la. La idea va sortir fa molt de temps, potser fa un any i alguna cosa, i nosaltres portem mesos preparant tota la feinada que hi ha hagut, però que en definitiva ha sigut un èxit. I estem radiants. Explica'ns una mica en què ha sigut la vostra feina, què heu fet? Bueno, cada un ha tingut una feina específica. Jo he tingut que coordinar, per dir algú, jo he tingut que coordinar una miqueta els fotògrafs, els ajudants dels fotògrafs, fer les reunions pertinents, estar d'acord amb totes les instruccions que donava la central i retransmetre-les a tot l'equip. Content amb la resposta de la gent d'Esplugues? Molt. Jo no m'esperava altra cosa. O sigui, ha sigut... No m'esperava altra cosa, vull dir, ha sigut magnífic. I pel que he sentit, arreu de Catalunya ha sigut igual. Vale, què ens queda per fer? Què ens queda aquestes hores ja per fer? Aquestes hores vols dir avui? Sí. Avui ens queda, ara cantarem els segadors, cada un s'anirà a casa seva, us celebrarem en cava i aquí pau i després glòria. Doncs moltíssimes gràcies, Pere, per vosaltres. Vinga.